Toys R Us Iberia Real Estate, propietària de 26 immobles que la cadena de jugadors té a Espanya i a Portugal, ha sol·licitat davant del jutjat del Mercantil de Madrid la declaració de concurs de creditors. En aquest establiment del polígon de Son Fuster de Palma, l'única botiga de Toys R Us que hi ha a les Balears, hi fan feina una vintena de persones. La passada setmana, arrel de la informació sobre el tancament de les botigues Toys R Us als Estats Units, l'empresa va dir que una de les opcions seria la venda del negoci a Espanya. Però avui, segons expliquen, no contemplen aquesta opció i miren de garantir com sigui la viabilitat del projecte. A Espanya, la companyia compta amb 53 establiments i dona feina a 1.600 persones.